Hola, som els nens de quart de l'Escola de Sant Salvador. Avui ens presentarem un petit experiment. Estem estudiant la llum i la senyoreta ens ha dit que encara que no vegem, la llum està formada per diferents colors de l'arc. Per fer aquest experiment necessitem una llum que ens servirà per fer de sol, un recipient ple d'aigua i un fil blanc. Agafem la llanterna, il·luminem el recipient, la llum xoca amb l'aigua i es reflecti l'arc de Sant Martí al fil blanc. Ara ens ha pogut comprovar que la llum sí està formada per diferents colors.